Fa dues temporades, el Fisiomedia Monaco va emigrar a Inca perquè no podia jugar a Divisió IX al pavelló Miquel Àngel Nadal. Va baixar de categoria i ja no hi havia problema per jugar a Monaco, però el maig va tornar a pujar a la màxima categoria. Van arribar felicitacions, compromisos, però el recinte continua ben igual. I avui ha esclatat el president manacorí, Miquel Jaume, critica molt de dures dels representants institucionals per no complir el compromís adquirit de reformar el pavelló. Jaume recorda que quan l'equip va aconseguir l'ascens, el mes de maig, la Lliga va aprovar el projecte de reforma i totes les institucions es van comprometre a finançar-la i tenir llestit el pavelló el mes de novembre, desembre, com a molt tard. I dels passats els mesos, ara mateix no hi ha ni tan sols acord entre govern, Consell de Mallorca i Ajuntament de Manacor. Jaume denuncia que per no poder jugar a Manacor el club ha perdut 200.000 euros en patrocinadors i que com que no hi ha solució, prendrà mesures dràstiques de manera imminent. No esperàvem aquesta situació perquè per així hi havia un compromís més seriós per part de les institucions, inclús va donar el Parlament, no? Perquè arribassin, se posessin d'acord per accelerar els tràmits, perquè hi ha molta descoordinació entre les institucions. I tal volta també un pot de deixades, no? Perquè hi ha un projecte de reforma ja fet, fa 4 mesos i encara no sabem ni quan se començaran les obres ni si se faran ni res. I la veritat és que estic bastant indignat. Teníem previst uns ingressos en el moment que estàvem a Manacor, teníem un precontracte ja preparats d'un parell de patrocinadors importants. I tot això se torna a res, no? Crea un problema molt seriós, econòmic, que ara en aquests moments encara no toquem, però que tocarem molt ràpidament.